Aleshores tenim una gran esperança en aquest nou sistema que volem tractar de desenvolupar d'una gestió diferent dels envasos de begudes. I després també en temes de minimització estem treballant junt en la implantació de la fracció orgànica, que després parlarem, del 5è contenidor o de la recollida selectiva de matèria orgànica, el tema de la minimització de film, perquè sabem que el film, la bossa de basura de tots els dies de les nostres cases, o de menys dies, però al final la bossa que traiem en el residu, almenys en el residu mesclat, és un greu problema ambiental per al tractament dels residus. El film avui en dia és un material que no és reciclable, la bolsa de basura de tots els dies de les nostres cases, i o bé la substituïm per una altra que siga compostable en la recollida de la fracció orgànica, o bé tenim que treballar la seva minimització. I en això anem a emprendre i estem emprenent també algunes mesures. Com a segon principi jeràrquic, com tots sabeu, la reutilització. I un poc abundant en el que ha dit Beatriz de l'obsolescència programada, estem fomentant el tema de la reutilització de residus d'aparells elèctrics i electrònics. Que tots els plans zonals tinguen instal·lacions de preparació per a la reutilització de residus d'aparells elèctrics i electrònics. I poden ser alguna instal·lació centralitzada o descentralitzada de recollida dels residus d'aparells elèctrics i electrònics que se recullen a través dels ecoparcs, o alguna instal·lació específica per a ello. Estem fent ja proves que anem a desenvolupar, estan desenvolupant-se ja una en Vinaròs o en Torreblanca, en els ecoparcs, perquè fan falta una determinada superfície d'infraestructures, i també una altra instal·lació en Sogorb, de preparació per a la reutilització de residus d'aparells elèctrics i electrònics. I una de les línies més importants de treball és la part del reciclatge, que estem escometent per tota la gestió de l'anterior govern. Estem treballant fort tot el que és la línia de reciclatge, que principalment, com sabeu, són les plantes de tractament. En el tema de Coembes i Ecovidrio, encara que volem avançar en un altre model de sistema, com us he explicat, en els envasos de begudes, hem tingut algunes reunions amb ells per tal que s'impliquen especialment en la població, desenvolupant sistemes de recollida porta a porta, com han desenvolupat ja una recollida específica porta a porta de vidre al centre d'Alacant, al centre de València, i ara van a desenvolupar-la també al centre d'Elx i al centre de Castelló per al sistema Oreca. També amb Ecoembes, que això no ho va dir Beatriz, un sistema de porta a porta de recollida selectiva d'envasos. Anem a fer una prova a tota una línia de costa d'una província sencera, per tal de demostrar-los, això era una petita lluita que jo tenia amb ells, demostrar-los que hi ha residus d'envasos en el canal Oreca, en els bars, restaurants i cafeteries, com és evident, però ells no volien reconèixer-ho i al final no han tingut altre remei que reconèixer-ho, i el millor sistema de recollida en aquests establiments, evidentment, és el porta a porta, que és el que et pot garantir una recollida de més quilos i de major qualitat, que és el que se pretén. I després, bé, algunes coses que podien semblar absolutament absurdes, com per exemple que en una capital de província del nostre país que no se fomentava, no s'incentivava la recollida selectiva de vidre d'alguna de les fraccions, però per cap de les maneres, que ja hi havia un rànquing i una de les nostres capitals de província estava a la 48 de 50 de les que pitjor ho feien de les capitals de província peninsulars i insulars del nostre país, d'Espanya. Aleshores, això també ho estem treballant i s'han implicat especialment, i també en aquest cas el nou govern local municipal de Castelló de la Plana ens està ajudant per tal de millorar en aquest cas la recollida selectiva de vidre. Tenim una estimació que es poden millorar 1.000 tones a l'any la recollida selectiva de vidre d'aquesta ciutat, només per les ràtios normals que poden tindre València capital, Alacant capital, Elx o una capital de tamany similar a la de Castelló. I després, en el gran tema, que són els consorcis de residus, evidentment hem apostat fort per canviar el model de gestió, com no podia ser d'una altra manera. Crec personalment que s'ha de tendir a una professionalització dels consorcis de residus,
Els consorcis tenen que tindre un gerent, un responsable tècnic del contracte i en aquesta línia estem treballant. Jo, no sé si ho sabeu, jo era gerent de 2 consorcis de residus del nord de la província de Castelló, estic acostumat a treballar així, crec que era una bona línia de treball i jo crec que el normal és que el director general de la Conselleria o el secretari autonòmic se poguera reunir en els gerents dels consorcis de residus que venien previstos i que crec que només n'hi ha 2 en tot el País Valencià i n'hi ha 14 consorcis. Aleshores, és un treball més diari, més continu, això et permet aplicar moltes millores de forma contínua i és un treball que no existia i que creiem que s'ha d'instaurar pront. Per exemple, ja s'han publicat les bases per a la provisió de la plaça del gerent del consorci del B5, també en el consorci de Villena està creada la plaça, en el consorci de residus de Xixona i de la Vega Baixa també anem a promoure que es creï la plaça i que es cobrisca previ del tràmit reglamentari, etc. Després, una altra línia de treball molt important que estava absolutament abandonada és el tema del compostatge domèstic, del compostatge comunitari i de l'agrocompostatge. I alguns municipis, quan jo vaig arribar a la direcció general, ja era un projecte pilot que estava en marxa a través de Maite Schaffer, de la Conselleria d'Agricultura i de Baersa, i ja és una línia de treball que estava molt enfocada, hi ha molts ajuntaments voluntaris de diferents tamanys i va desenvolupar-se de tal manera que 3 o 4 municipis de cada província, en col·laboració amb la Generalitat i les Diputacions, puguen desenvolupar aquesta prova pilot. Aquesta prova que el que pretén és la minimització de la fracció orgànica que va en el residu urbà mesclat, en el residu urbà en massa. Crec que és una cosa molt interessant, de suficiència, de proximitat, d'economia circular. Després el tema de les plantes de tractament, això és una ciència apassionant per a mi i està com està, però el que sí que crec és que totes deurien tindre uns principis mínims comuns per a totes elles. Al final és algo tan fàcil com que tots els valencians i valencianes tinguen els mateixos drets i deures en matèria de tractament de residus urbans. I les plantes poden ser diferents, es poden explotar diferents, per empreses diferents, públiques, privades, mixtes, però totes tenen que tindre uns continguts mínims comuns per a totes elles que al final donen un rendiment igual o millor per a totes elles. Ara hi havia una espècie d'anarquia dintre del liberalisme màxim de la valorització i eliminació de residus urbans que hi havia implantat al nostre territori i això pensem que s'ha de modificar i s'ha d'uniformitzar. En aquesta línia ja hem enviat un document a tots els consorcis de residus perquè abans del 30 d'agost d'enguany presenten un projecte de gestió modificat o un nou projecte de gestió de plantes, en plural, de planta o plantes, i de gestió d'ecoparcs, perquè també el tema dels ecoparcs estava molt abandonat a tot el País Valencià i crec que aquesta línia de recollida selectiva en origen és molt important potenciar-la i fomentar-la perquè garanteix uns percentatges de reciclatge en origen molt més alts que no tenint-la. Després hi ha alguns problemes territorials, tots ho sabem. Hem paralitzat la tramitació de la planta de llanera de Ranes i del macroabocador de llanera de Ranes, pensem que no és el model ha de canviar. Ho diu ja la directiva europea nova, que s'ha d'anar a model en les noves infraestructures que es desenvolupen, les noves plantes que es facin més xicotetes, més fàcils d'implantar al territori i més properes als centres de producció de residus. No una megaplanta, conforme bé dia Beatriz, sinó diverses plantes, potser en una àrea geogràfica, per a donar solució a un territori que siga més fàcil implantar-les dintre del territori. I això és un model que en aquells consorcis on encara estem a temps, el B5, l'A6 i algun altre consorci, puguem desenvolupar aquest model que és més tendent a la proximitat, a l'autosuficiència i a la facilitat d'implantació en el territori. També ens hem vist en necessitats urgents de l'anàlisi primer que vaig fer a l'arribar a la Direcció General de modificacions legislatives. En l'any 2013 es van produir per part de l'anterior govern de la Generalitat
diverses modificacions legislatives que, resumint, el que impedien era qualsevol tipus d'iniciativa pública en la valorització i eliminació de residus urbans, de qualsevol tipus, era impossible. Aleshores ens hem vist en l'obligació de fer un estudi de detall durant un mes llarg d'esta situació i proposar que de forma ràpida es modifiqui la llei valenciana de residus, per tal de permetre la iniciativa pública en els processos de valorització i eliminació de residus urbans, bé per auxiliar algun consorci que no ho tinga fàcil per a desenvolupar la solució definitiva o perquè siga necessari per tal de fer que el projecte de gestió que hi ha ara siga més eficient. Perquè estàvem un poc ens trobàvem en la paradoxa de que per a llevar, en el món liberal en què vivíem, per a llevar una empresa privada tenies que contractar una empresa privada. I això realment a nivell jurídic és impossible. És impossible perquè entres en una maranya jurídica que al final el que fa és que genera una sèrie d'impossibilitats i improductivitats que no et permet desenvolupar el que la normativa bàsica en matèria de tractament de residus diu que cada territori ha de tindre. I bé, també pensem que hi ha que ficar una sèrie de mesures complementàries des de la Generalitat, incentivadores i motivadores. Són el que jo denomine mesures d'acompanyament econòmiques i fiscals, que això és una cosa que proposarem per aprovar-lo l'abans possible, però evidentment tindrà un any de carència almenys per a que tothom es pugui preparar, que és la penalització econòmica de la no autosuficiència per part dels consorcis de residus per evitar el tràfic de camions per les autovies en planten el porta a porta, més enllà de proves pilot, penalitzar amb una taxa l'abocament, això és un model que funciona molt bé a Europa, a Catalunya, al País Basc, aquell que abuse de l'abocador tindrà una taxa addicional per part de la Generalitat Valenciana i també la incineració, penalitzar la incineració o la valorització energètica d'aquells productes que poden ser reciclables i que per tant no tenen per què ser incinerables. I després en el tema de la recollida selectiva de matèria orgànica, evidentment del 5è contenidor, hem organitzat unes jornades el dia 5 i 6 de maig en els ajuntaments i també en les diferents associacions i plataformes per tal d'explicar i d'implantar que aquesta és la nostra línia de treball, que la recollida selectiva de matèria orgànica ja no t'espera, per imperatiu legal, per consciència, per convicció i perquè és un compliment normatiu d'obligat compliment, perquè ja fem tard i si no, no arribarem mai als objectius de reciclatge que es marca la directiva, la Llei Nacional de Residus, antes de 2020, segons diu la Llei Nacional de Residus. Antes de 2020 són 3 anys i mig, d'ací 3 anys i mig. L'Ajuntament de Càlig, que ja ho està fent, a Castelló, l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert, que també ho està fent ja, al nord de Castelló, l'Ajuntament de Sagunt, que ja ha comprat un camió, està mirant per comprar els contenidors. Sagunt és un municipi de més de 50.000 habitants, és molt important poder demostrar que una ciutat de més de 50.000 habitants del País Valencià pot fer recollida selectiva de matèria orgànica i que no passa res. I la Mancomunitat de les Valls, per exemple, també ho està mirant. El municipi de Cox també ho està mirant, també ho està estudiant, i crec que aquí a la província d'Alacant també hi ha algun altre municipi com Pedreguer, que també ha implantat, crec, un sistema porta a porta. I un poc tendir cap a la millora contínua. Els consorcis de residus i les administracions tenen que ser administracions vives en matèria de millora de la gestió mediambiental dels seus residus, en aquest cas perquè estem parlant d'una xerrada de residus, i reconèixer la cultura de l'esforç, que aquell que ho fa bé té que poder pagar menys i el que ho fa mal té que passar a fer-ho bé ràpid i a part té que pagar més, per a no penalitzar-los econòmicament els que ho fan o ho fem bé. El pla autonòmic de segellat de clausura d'abocadors. Ens hem trobat una situació prou preocupant en aquest sentit. No sols el tema de la murada que deia Beatriz, sinó al llarg de tot el territori del país hi ha infraestructures antigues que necessiten d'un segellat i d'un manteniment post-clausura.
Aleshores estem tratant de donar-li un enfocament diferent, perquè el que se fia és una obra a l'any o una obra cada 2 anys, i donada la necessitat que n'hi ha d'un anàlisi rigorós i estricte de tot el que tenim al país, pensem que hi hauria que fer una espècie de pla director i que totes les obres es feren de colp i després llevar-li un poc i ser marró als ajuntaments de damunt del manteniment postclausura. I vos puc parlar d'ubicacions antigues com la Murada, com Basseta Blanca, com Vinaròs, com Benicarló, com Real de Montroi, moltes. Moltes, no vull avorrir-vos en els detalls, però moltes. Aleshores que sapigueu que estem treballant també com una línia d'actuació prioritària per a mi, prioritària per al nou govern, que només ho vaig comentar en Julià i en seguida em va animar a desenvolupar-la. Ara estem mirant en l'advocacia de la Generalitat, que hem tingut alguna reunió, a veure quin és el model jurídic més adequat per a desenvolupar aquesta iniciativa, si signar un conveni entre les diferents administracions públiques implicades o crear un consorci específic per a això, que jo crec que jurídicament seria el que tindria més garanties, i ahir sí que dic que anem d'alguna manera a incentivar la col·laboració també a nivell econòmic de les diputacions, de les 3 diputacions, la de Castilla, la de València i la d'Alacant, i d'alguns dels ajuntaments o ens o consorcis que d'alguna manera puguen estar implicats en esta situació. I ja finalment com a altres tasques, encara que no té pràcticament res a veure amb residus, també alguna cosa molt important a nivell associatiu, a nivell de plataformes i d'associacions veïnals, com pot ser el tema del fracking. El tema del fracking, que també estem especialment implicats per a tratar de desenvolupar un marc normatiu i legal en la Comunitat Valenciana, específic de la Comunitat Valenciana, ajustat a dret per a que aquesta tècnica o les pseudotècniques que intenten derivar d'ella que no puga desenvolupar-se al llarg del nostre territori. Moltes gràcies.